molt bona tarda. La demanda d'un advocat d'ofici ha augmentat molt per la crisi econòmica. Ara hi ha més persones que no poden pagar un de privat i també s'han multiplicat els casos de desnonaments i de procediments familiars relacionats amb separacions i divorcis. Són dades que surten a la llum avui, 12 de juliol. L'Escola d'Enginyeria de la UPC ha graduat 130 nous enginyers. 48 d'aquests graduats formen la primera promoció que ha estudiat amb els nous plans de l'Espai Europeu d'Educació Superior. Uns 12.000 musulmans que viuen a Terrassa celebren el seu mes sagrat de dejuni, el Ramadà. Part de la comunitat es reuneix cada vespre a la mesquita per resar. L'Associació de Clubs de Futbol uneix forces contra les inspeccions de treball. Tot indica que hi haurà una moratòria fins al gener i la Seguretat Social no farà cap inspecció de treball més als clubs esportius. Avui se celebra el Dia de la Justícia Gratuïta. El Col·legi d'Advocats de Terrassa ha muntat una parada informativa al centre de la ciutat per informar d'aquests drets als ciutadans. Amb la crisi, els advocats d'ofici han patit retallades amb els seus salaris i alhora han vist com la demanda dels seus serveis s'ha multiplicat espectacularment. El 12 de juliol és el Dia de la Justícia Gratuïta, una jornada per recordar als ciutadans el dret a demanar el torn d'ofici. Amb aquest objectiu, el Col·legi d'Advocats de Terrassa ha muntat una paradeta informativa al Raval de Montserrat. Diversos membres del col·legi han divulgat les vies d'accés a la justícia gratuïta. Bàsicament, hi poden recórrer aquelles persones amb dificultats econòmiques que no poden pagar un lletrat. El Col·legi d'Advocats de Terrassa també recorda, però, que hi ha un servei d'assistència jurídica gratuït obert a tothom. Allà qualsevol persona es pot orientar inicialment. Si té un problema, allà li orientem. Tenim uns advocats que gratuïtament li diuen si aquest problema necessita un advocat o no. Un cop s'estima que necessita un advocat, li diem té vostè ingressos o no els té. Si té ingressos, li diem que ha de contractar un advocat privat i si no els té, li diem que hi ha la possibilitat de tramitar un advocat de justícia gratuïta. La demanda del torn d'ofici, un servei reconegut com un dret fonamental, ha augmentat els últims anys a causa de la crisi. Les demandes relacionades amb les execucions hipotecàries han crescut més d'un 500% en els últims 4 anys i, lògicament, també han canviat les situacions de moltes famílies. També la crisi fa que en els procediments de família hi ha pensions d'aliments, pensions de compensatòries, que un marit abans amb un sou podia pagar i que ara, com està a l'atur, no el pot pagar i demana sobretot moltes modificacions del divorci o de la separació, del règim, per adaptar-lo a la nova situació econòmica. Les retallades en les administracions públiques han afectat la situació laboral dels advocats que es dediquen al torn d'ofici. La seva contraprestació, un 40% inferior. El preu del mercat ha caigut un 8% els últims 2 anys. La crisi està castigant fort la indústria de la comarca, un fet que es constata en la baixada d'activitats als polígons industrials. Al Vallès Occidental, el Consorci per l'Ocupació ha impulsat diferents mesures per fer front a aquesta situació. El Consorci per l'Ocupació recull en una web més de 1.400 ofertes de sòl i sostre industrial que regenerarà i localitzarà l'activitat econòmica als polígons del Vallès Occidental. El Consell Comarcal col·labora amb agents públics i privats per fomentar i facilitar la instal·lació d'activitats productives i de dinamització territorial. Una pàgina web publica el segon catàleg amb més de 1.400 referències, entre les quals hi ha 92 polígons, més de 1.000 lloguers i 400 ofertes de compra, 32 de venda i lloguer i 50 de sòl industrial. Cada espai o empresa disposa d'una fitxa descriptiva amb les característiques i dades bàsiques perquè empreses i emprenedors coneguin els espais i els serveis que s'ofereixen. El president delegat del Consorci valora la col·laboració d'ajuntaments i agents públics i privats per l'aportació que representen al rellançament de l'economia. Ens hem de posicionar en l'àmbit més col·laboratiu i per això doncs, eines com el COPEVO en aquest aspecte doncs, ajuden, perquè hem d'exposar amb el catàleg que presentem de polígons amb la màxima sinceritat des de tots els municipis, amb la mínima competència, doncs, mostrar allò que té la comarca en positiu en quan ens pot ajudar a recosir aquest teixit empresarial. El preu mig del lloguer a la comarca és d'una mica més de 3 euros per metre quadrat i de gairebé 1.000 euros el de compra. Són algunes de les dades del renovat catàleg de la pàgina del Consorci per a la Promoció Econòmica del Vallès Occidental. La superfície mitjana de les naus és de 1.800 metres quadrats i Sabadell i Terrassa concentren un terç de tota l'oferta de la comarca.
L'Escola d'Enginyeria de Terrassa, de l'UPC, ha graduat 130 nous enginyers i enginyeres. D'aquests 130, 48 formen la primera promoció que ha estudiat amb els nous plans d'estudi de l'Espai Europeu d'Educació Superior. Aquest centre de l'UPC va ser una de les primeres universitats catalanes en impartir els estudis adaptats segons els criteris de Bolonya. A l'acte de graduació, celebrat aquest dijous a la tarda, al Teatre Principal, han assistit l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, la padrina de la promoció i directora tècnica del laboratori, doctor Oliver Rodés, Maria Cinta Pastor, a més de diferents responsables de l'UPC. Ballar ha assenyalat l'aposta decidida que fa Terrassa per l'ensenyament com a eina de futur i ha convidat els alumnes assistents a que deixin el seu coneixement a la ciutat, creant empreses i generant riquesa econòmica i intel·lectual. Durant l'acte també s'han atorgat els premis als estudiants amb els millors expedients. Dues alumnes, Belén Saiz i Anna Oliver, han estat les guardonades. I ja han finalitzat les obres d'urbanització als Jardinets d'Ibèria. Els treballs han adequat i millorat aquesta zona verda situada a Can Parellada. Aquest dijous s'ha inaugurat aquest espai coincidint amb la Festa Major del barri. Can Parellada ha estrenat nova urbanització dels Jardinets d'Ibèria i ho ha fet coincidint amb l'inici de la seva Festa Major. La inauguració l'ha presidida l'alcalde, acompanyat d'altres membres de la Corporació Municipal. L'acte també ha comptat amb la participació dels veïns de la zona. Els treballs han consistit en la reforma d'aquesta zona verda del nord-est del barri. En aquest espai de 1.500 metres quadrats s'ha reduït el pendent, s'ha millorat l'accessibilitat i s'hi han instal·lat jocs infantils i jardineria diversa. Estem en un moment en el qual no podem fer grans reformes ni grans obres públiques, però sí que la prioritat en aquest moment doncs, és evitar que l'espai públic se'ns agradi i, per tant, doncs, la línia que seguirem en els propers mesos, els propers anys, serà aquesta, doncs, a fer petites millores per evitar aquesta degradació. Les obres han anat a càrrec de l'empresa Artífex Infraestructures SL per un pressupost de 90.000 euros. La reurbanització dels Jardinets d'Ibèria dona resposta a una demanda del barri i s'ha consensuat amb el veïnat, a qui l'Ajuntament ha volgut implicar en la millora de l'espai públic per potenciar el seu civisme. Nosotros lo valoramos muy positivamente, ya que recuperar un espacio que estaba muy degradado para el barrio, o sea, es donde se inició el barrio hace 40 años y creíamos que era necesaria esta reforma. D'altra banda, i també en el marc de la Festa Major, aquest dissabte s'inauguraran les obres de remodelació d'una altra zona verda del barri, els jardinets situats entre els carrers d'Itàlia i d'Amèrica davant de l'oficina de Correus i molt a prop del centre cívic. Si fa uns dies el grup municipal de Convergència i Unió feia balanç dels dos anys de mandat, avui ho han fet els populars terrassens. El seu líder, Gabriel Turmo, ha demanat a l'alcalde que actuï davant els problemes reals de la ciutat i s'obri el diàleg amb l'oposició. El grup municipal del Partit Popular valora negativament la gestió de l'equip de govern en els primers dos anys del mandat municipal. El seu portaveu considera que l'únic fet transcendent ha estat el canvi d'alcalde, de qui reconeix bones intencions, però de qui lamenta continuisme i paràlisi davant els problemes reals de la ciutat. L'alcalde actual, el senyor Jordi Ballar, està immers en una contínua campanya de promoció personal. I Terrassa no s'ho pot permetre. La campanya serà d'aquí dos anys i el que necessita Terrassa ara i necessitava abans, estem en una situació de crisi econòmica amb unes prioritats fonamentals que és sortir de la crisi i lluitar contra la crisi, i el que necessita Terrassa és un alcalde al 100% dedicat a la ciutat i no un candidat com entenem que hi ha en aquests moments a l'alcaldia. Turmo subratlla que la prioritat de la ciutat ara és la promoció econòmica i els serveis socials i es queixa que l'Ajuntament no hi està destinant tots els esforços. Especialment crític es mostra el PP amb la tasca municipal en els àmbits de seguretat ciutadana, mobilitat i manteniment urbà. A més, els populars denuncien que no és cert el grau de compliment del 77% de les actuacions previstes al pla de mandat que dona el govern. D'altra banda, alerten d'una manca de diàleg per part de l'equip de govern i li reclamen un canvi d'actitud. Una pèrdua important del nivell de diàleg amb els grups municipals de l'oposició. Nosaltres ho veiem des del nostre grup municipal, però entenem que és general respecte a l'oposició i que coincideix amb aquesta nova etapa. Nova etapa de nou alcalde, de nou portaveu del grup municipal del Partit Socialista, d'escurament encara més a l'esquerra i de pèrdua de ponts de diàleg amb l'oposició. Sobre la seva tasca, el PP defensa que s'ha centrat en les prioritats locals i de competència municipal. Argumenta que la seva ha estat una oposició constructiva per resoldre els problemes de Terrassa i ha tornat a estendre la mà al govern per dialogar i arribar a nous consensos. Ja ha començat el Ramadà, el mes sagrat del dejuni per als musulmans. A Terrassa hi viuen uns 12.000.
Fins que no es posa el sol, no poden menjar ni beure. Ja fa 20 anys que el ramadà coincideix amb els mesos d'estiu i els metges alerten d'algunes complicacions en certs malalts, com ara els diabètics. Uns 12.000 musulmans que viuen a Terrassa estan cridats a celebrar el seu mes sagrat del dejuni, el ramadà. Durant un mes, els seguidors de l'islam s'abstindran de menjar i beure a partir de l'alba fins que es pon el sol, és a dir, durant les hores del dia. Al capvespre, com aquest dijous a la plaça de Catalunya, més de 500 fidels passen per la mesquita per resar. La policia municipal controla les aglomeracions i regula el trànsit a la zona. Ja fa 20 anys que el ramadà coincideix amb els mesos de més calor, la qual cosa dificulta el dejuni diurn. El Consell Islàmic demana sensibilitat als empresaris davant d'aquesta situació. Els metges alerten que el dejuni pot comportar algunes malalties associades, com és el cas dels diabètics, que poden patir complicacions si no mantenen un cert control. De fet, els malalts greus, els nens, els ancians i les embarassades es lliuren del dejuni. Els metges recomanen menjar sèmola i mongetes abans que surti el sol per ser hidrats de carboni d'absorció lenta i fruita que allibera sucre pel primer àpat de la nit. El ramadà s'allargarà durant un mes quan se celebrarà l'Eid al-Fitr, la festa final del dejuni que cada any a Terrassa es fa al pavelló de Can Jofresa. La Fundació Mina d'Aigües de Terrassa ha lliurat a Rellinars uns 600 quilos d'aliments adquirits per l'entitat per ajudar a pal·liar les urgents necessitats de la població. Maria Galí, president del patronat de la Fundació Mina d'Aigües de Terrassa, ha estat l'encarregat de fer aquest lliurament d'aliments a l'alcaldessa de Rellinars, Marta Roquer. Ara l'Ajuntament d'aquest municipi els distribuirà a les persones més afectades per la greu situació de crisi. Aquest és el segon lliurament d'aliments que Aigües de Terrassa du a terme a les poblacions on abasteix. Els aliments lliurats són llet, tonyina i oli. L'Aula Magna de la SECOT ha acollit aquest migdia l'acte de lliurament dels títols formatius de vigilant de seguretat. Els alumnes que han format part de la tercera i quarta promoció de vigilants de seguretat a SECOT Formació han rebut el títol. Aquest els acredita que han realitzat la formació necessària per poder fer l'examen oficial que convoca la Generalitat de l'especialitat de vigilant de seguretat privada. Aprovar aquest examen és necessari per poder obtenir la qualificació oficial i poder exercir en aquesta professió. La Unitat Central de Seguretat Privada. Veu qui som nosaltres, som la policia de Catalunya. Enhorabona. Gràcies. Carlos Barberà, noves? Agents de la policia local de Sabadell van detenir ahir a la tarda un home de nacionalitat xinesa com a presumpte autor de l'homicidi d'una dona també d'aquesta nacionalitat. La detenció es va realitzar en el mateix lloc dels fets, al mig d'un carrer al barri de la Creu de Barberà. Els Mossos d'Esquadra s'han fet càrrec de la investigació amb l'objectiu d'aclarir les circumstàncies del presumpte assassinat amb una arma blanca. El detingut ha passat a disposició judicial després de declarar en dependències policials. La investigació queda oberta. Fins al gener no es faran més inspeccions de treball als clubs esportius per comprovar si es regularitzen tots els seus treballadors. A més, el president del Consell Superior d'Esports, Miguel Cardenal, ha insinuat que la nova llei es podria modificar. Una notícia que calma els ànims i dona esperança a la majoria de clubs catalans que veien perillar la seva continuïtat amb la nova legislació. Hi haurà moratòria fins al gener. Tot indica que la Seguretat Social no farà cap inspecció de treball més als clubs esportius, com estava previst a l'octubre, amb l'objectiu de regularitzar la relació laboral dels seus col·laboradors. Fins i tot el president del Consell Superior d'Esports, Miguel Cardenal, ha avançat que es podria modificar la llei de l'esport per concretar la figura que hauria de donar-se d'alta a la Seguretat Social, excloent així la majoria de persones que fan una tasca de voluntariat. A més, entitats com la Unió de Federacions Esportives de Catalunya proposen que quedi fora del règim general aquelles persones que no superin el salari mínim interprofessional. Aquesta notícia ha fet calmar una mica els ànims de molts clubs. De fet, aquest dijous al vespre, l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca, en una trobada informativa, ha assenyalat que tots els seus associats van de la mà. L'aplicació de la llei podria significar un augment de les quotes d'entre un 40 i un 50%. Per aquesta raó, l'associació fa pinya per aturar una norma que podria acabar amb la desaparició dels clubs i de l'esport de base. El monitor que lo que hace
es una labor social y está enseñando y viene a trabajar y enseñar a chavales y a menores, yo creo que el monitor no tendría que estar. Lo que nos preocupa es el tema del deporte base, del deporte que van a acabar en Cataluña con todos esos campeones que tenemos y con toda esa gente que hay que está saliendo del deporte de abajo. El regidor d'Esports, Alfredo Vega, present a la reunió, ha avançat que l'Ajuntament elaborarà una proposta de resolució al ple d'aquest juliol on es demanarà a la Generalitat que negociï amb el govern de l'Estat. En aquesta proposta es demana una modificació o adaptació de la llei i una moratòria indefinida fins que no es produeixi un canvi en la interpretació jurídica. Nosaltres ni volem privilegis, ni volem avalar cap frau, però sí volem que reconegui això, que és una de les forces que té l'esport a Catalunya i el que ens permet tenir el teixit associatiu que tenim, que no es poden extreure per la interpretació jurídica d'una norma que fa molts anys que està i que fins ara ningú havia interpretat d'aquesta manera. Nosaltres estem convençuts que això es pararà. El consistori ja treballa amb un gabinet de juristes. Al setembre hi ha prevista una reunió informativa amb els clubs esportius. No deixem el futbol perquè la Federació Catalana ha donat a conèixer aquest dijous el calendari dels grups de cinquè de tercera divisió per a la propera temporada. El Terrassa tindrà un inici de Lliga força complicat. El debut del conjunt de Miqui Carrillo serà al camp del Manlleu el diumenge 25 d'agost. Recordem que els osonencs van disputar la promoció d'ascens a la segona divisió B. El primer partit dels agarencs a casa serà l'1 de setembre contra la Pobla de Mafumet. Un altre dels rivals cridats està a dalt. I a la tercera jornada els terrassens visitaran un incòmode Figueres. L'atractiu del sorteig és l'enfrontament entre el Terrassa i un dels equips que ha pujat de categoria, el Cerdanyola, que està dirigit per Toni Carrillo, germà del tècnic del Terrassa. Aquest derbi tancarà la primera i la segona volta de la competició, primer a l'Olímpic i després a la Bòbila de Cerdanyola. I en waterpolo femení, Marta Cabanes no continuarà al Club Natació Terrassa. Després de tres temporades, la jugadora de l'equip sènior serà baixa al conjunt agarenc. El motiu és que no pot compaginar els estudis amb el ritme d'entrenaments. El tècnic Xavi Pérez ha tingut paraules d'agraïment cap a Cabanes. Pérez ha destacat la seva contribució en els tres anys que porta a l'equip de Divisió d'Honor. La intenció de l'entrenador agarenc és que Cabanes pugui donar un cop de mà a l'equip col·laborant en tasques de delegada. Un any més, l'Ajuntament ha volgut agrair la tasca de totes les entitats que han participat de manera voluntària en la Festa Major de Terrassa. Per aquest motiu, ha organitzat un acte de reconeixement en el que hi han pogut estar convidats tots els implicats amb la Festa Gran de la ciutat. S'ha fet aquest dijous a 9:45 del vespre a l'entorn de la piscina del Parc de Vallparadís. L'acte ha comptat amb la participació de l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, que ha adreçat unes paraules a tots els assistents. La celebració també s'ha pogut veure altres membres de la Corporació Municipal. Aquest any, 2013, la Festa Major de Terrassa ha tingut lloc entre el 28 de juny i el 3 de juliol. Tot i tenir un pressupost més petit, ha incrementat el nombre d'activitats fins a les 290, una quarantena més que l'any passat. L'any 2011, un grup de veïns i veïnes de diferents orígens de Sant Pere Nord van formar un grup de teatre. Aquest projecte de teatre social va sorgir d'una iniciativa del Servei de Ciutadania i Drets Civils de l'Ajuntament i l'ONG Proyecto Local, amb el suport de l'obra social La Caixa. Aquest dijous a la tarda, el Centre Cívic President Macià ha acollit l'obra Tots som iguals, a càrrec d'aquesta companyia. El muntatge de tres escenes tracta els estereotips sobre el sexe i el gènere, l'edat i la immigració. Després de la representació, els assistents han pogut participar en un debat. A l'acte hi han assistit les regidores Lluïsa Melgares, de Participació i Districtes, i Teresa Casals, regidora del Districte 6. Amb aquesta notícia hem arribat al final. Tenen més informació al terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter. Gràcies per ser amb nosaltres un dia més. Que passin un bon cap de setmana. Ens tornem a veure dilluns.